Aquest passat dissabte celebrava el Teatre Bartrina l'entrega de premis de la secció europea del FEC Festival. Després de 3 dies de projeccions, el Teatre reusenc s'omplia per conèixer els guanyadors del concurs europeu. En una gala divertida i àgil, presentada per Raquel Sanz i Jordi Gil, el Bartrina es convertia per unes hores en un gran cinema. Des de Reus a Prop Notícies hem volgut saber les impressions dels protagonistes. El premi del públic va ser pel curtmetratge Bon Voyage, del suís Fabio Friel, una peça centrada en el tema de la immigració, tractat des d'una òptica diferent i amb l'animació com a mètode efectiu. It's really important. It's a great honor to get this prize. It was already an honor to be shown, to be chosen for of all those films, and to be here with all these great other films, and now to win the prize is a huge honor. El guardó Vigas Luna a la millor història va ser pel francès Daniel Metge, per Mon Amour, la història d'una jove parella reprimida per les conviccions morals. It's important to have, reconnaissance, to have this kind of honor, and out of France, that's the first award I get out of France, which is my country, and it's important to see that the movie can be appreciated in Spain or outside of France. El primer premi, dotat amb 3.500 euros, va ser per París-Xangai, dirigida per Thomas Calley, una història senzilla sobre la vida i les relacions humanes. First of all, my movie is a road movie. So I'm very happy to have a car because I think there's a thematic relationship very clear and obvious. So I hope the career of the movie will go fast and furious. I'm glad. Sílvia Ferran, codirectora del FEC, ens valora com ha anat aquesta edició. Doncs fem una valoració molt positiva perquè realment després de Cambrils que va anar tan bé, teníem una miqueta el pressentiment que sí que aniria bé a Reus, però tot i així és la mateixa estructura del festival, però acollim tota una altra gent molt diferent, que és gent que ve de tota Europa, conviuen durant uns dies aquí, intercanviem experiències i coses i la veritat és que ha sigut fantàstic, una valoració molt bona en quant a participació i sobretot en quant a participació també del públic.